patinatge sobre gel. El patinatge artístic sobre gel és un esport d'hivern que tracta de fer carreres a diferents distàncies. Es practica a les pistes de gel que tenen forma ovalada. El material que es necessita per patinar sobre gel són els patins sense rodes que tenen com una fulla que és de ganivet, que talla el gel. El patinatge sobre gel va començar amb una necessitat de transport que era per creuar els llacs congelats o rius de poble en poble. Ja està. Una pregunta. Arlet, què és la forma ovalada o ovalada? És una forma rodona que les puntes són allargades. Però aquest rius que has dit, quanta distància té? No sabem.